Contents de poder recuperar el mercat del RAM. Fa un any que ho vam haver de deixar de fer per aquesta situació tan complicada de la pandèmia i ara el recuperem amb il·lusió, amb força, amb totes les mesures de seguretat, però amb ganes de que la gent visqui la ciutat i visqui tots aquests espais que hem preparat per tornar a fer un bon mercat del RAM. Apostem per la cultura. Com sempre, es mantenen la majoria d'activitats culturals que ja es feien en altres ocasions, però adaptades a les mesures de pandèmia. Per tant, apostem per la cultura segura, portarem la cultura endavant, afegirem una mica més d'activitats aquí al Passeig Pep Ventura, amb el parc, amb activitats de circ, i a la resta es manté tot adaptat. Vic vol continuar sent la capital de fires i mercats de Catalunya, com és, i per tant ens presentem amb una edició nova del mercat del RAM, amb diferents espais, un espai exterior al recinte firal, com és la Casa de Pagès, un altre espai al Parc Jaume Balmes, que és l'espai del gastroart, i la presentació d'un congrés, del Congrés BIT del 2022, que és un congrés de bioeconomia, innovació i tecnologia. Per tant, Vic, estem a punts per fer un nou mercat del RAM, segur, i perquè la gent el disfruti.